està en dipòsit aquí a la biblioteca Borja. I bueno, potser la peça més antiga de la biblioteca, que és aquest pergamí. Aquest és del segle... Aquest és del 12. Llibre d'hores dels ducs de l'infantat. Els llibres d'hores eren llibres de duracions que les famílies tenien a casa, famílies potents, perquè aquests llibres estan profusament decorats amb miniatures i amb pa d'or i amb colors molt vius, no? I això, hi havia copistes especialitzats en aquests llibres. És el llibre d'Ester de la Bíblia i bueno, es calcula que és del segle XIV. Segurament prové, bueno, és en hebreu, en pergamí, segurament prové d'un fons unitari que vindria d'alguna sinagoga o d'alguna d'alguna sinagoga de Tortosa, on va néixer la biblioteca, o de Tarragona. Després, per exemple, aquesta Bíblia és una Bíblia del segle XIII, del començament del segle XIII, del 1200 i poc. És manuscrita amb vitel·la. La vitel·la és el pergamí aquest tan primet. Aquesta és una típica Bíblia d'aquelles de la pel·lícula o de l'obra de literari, no? El nom de la Rosa. Aquí hi han passat copistes que han dedicat gairebé tota la vida, no?, a aquesta Bíblia. I es conserva molt bé, de fet no ha estat, que sàpiguen, restaurada, però es conserva en molt bones condicions.